es va veure des del principi que volia fer una centralització política molt evident en favor de Castella. Però una vegada hem vist les causes, anem a començar en els principals aconteciments de la guerra de successió. Que seria la segona part de la bueno, pues he comentat que en 1700 és quan mor Carles II i puja immediatament Felip V, que té un testament fraudulent. I la guerra en si es comença en 1705. Durant 5 anys seguiren reorganitzant-se els països contraris a França i la guerra es comença 5 anys més tard de la pujada de Felip V. Concretament, el 13 de juliol d'aquest any, del 1705, es reunia a Lisboa la totalitat que havia d'iniciar la sublevació ostracista en la península, que va partir 15 dies després. El 2 d'agost desembarcaren en Altea i deixant alguns objectius militars d'aquesta localitat. La ciutat fou conquistada sense haver ni tan sols combat. Junt a aquestes tropes que desembarcaren en Altea es trobaven els valencians Joan Batista Baset i Francesc García Dávila, que eren dos líders dels maulers, que tenien les funcions de propaganda de la causa ostracista, de posar-se en contacte amb maulers de la zona i dirigir la sublevació. Després d'Altea, el seu objectiu militar era Lenin. García Dávila i Baset atacaren la ciutat en les seves gestes de llauraors, mentre la flota atacava des de la mar. La ciutat hagué de rendir-se i l'arxiduc fou proclamat rei en Lèria, al nom de Carles III. Pronte la sublevació va estendre-se per la comarca i tota la zona estaria controlada per maulers. L'objectiu de Baset era conduir les seves tropes cap a la capital del regne i d'aquesta manera poder controlar el territori valencià. Per una altra banda, en octubre neixia un altre foc mauler en Vinaròs, que feia que la ciutat quedara amenaçada en aquest moment per nord i per sud. Baset conquista Oliva, Gandia, Alcira i Llera, i el seu avanç cap a la capital està imparable. El 16 de desembre Baset aplega a València i la ciutat acull els braços oberts al seu llibertaors, però comença a insolir a favor de Carles III de València. El Consell Borbònic de la ciutat capitula sense oferir resistència. Les capitulacions són generoses, però s'acordava que les tropes de Baset no entrarien en la ciutat per evitar el saqueig. A més, es concedia un any per als que desitjaren abandonar el regne, així no ho feien. Per tant, la conquista, diguem, de territori valencià va ser va recolzar aquest govern mauler. A partir d'ara es comença el govern mauler en València. Després de l'entrada de Baset i el seu exèrcit de llauraors en el camp de Sal. El control mauler del poder passar per dues fases molt diferenciades. En la primera va ser Baset, junt als seus col·laboradors, el que s'encarregava de la direcció i la defensa de la ciutat. I en la segona va ser la noblea, encapçalada pel nou virrei, el Marquès de Cardona, la que tingué en les seves mans el control de la situació. Com vaig deduir, durant la primera etapa, les classes més populars foren les que tingueren una major influència en les decisions, mentre en la segona, la noblea va ser la que marcava les directrius civils. Fixeu-vos que dins dels maulers se venien dos bandos, que era una divisió llarga dins dels maulers, estaven els llauraors, en els quals es trobava Baset, una llauraor, però sí que reforçava la seva lluita i els llauraors, que apostaven a banda de la defensa dels tributs per l'abolició dels tributs, i d'una banda es trobava la policia, la secretaria noblea, i també recolzaven a l'Institut Carles, que tenien uns altres interessos de classe. En un primer moment hi va manar el control del regne de València, de la ciutat de València va ser Baset i els seus col·laboradors, però això va provocar el recel dins el sector dels maulers, de la secretaria noblea i la policia, que provocaren el diàleg del poder a Baset, que s'individuïren per nou rei, el Marquès de Cardona, que va ser titular del control de la situació a partir d'ara. Mentre la capital del regne, a dos bandos
disputaven el control del poder, al llarg del territori valencià se succeïen les batalles entre els borbonis i els austracistes. I així, d'este modo, arribem al 25 d'abril de 1707. Hi ha moltes batalletes que no hem entrat. Però ja crec que pràcticament el territori, al poc de temps, sí que va reposar a la Salut. Va ser el territori mauet, pràcticament el territori valencià. I a plena la batalla d'Almansa, el 25 d'abril. Almansa suponia un enclau estratègic. Esta ciutat està situada en la entrada geogràfica de València de Castella i va ser el lloc triat pels dos exèrcits per a combatre. Però on estava l'exèrcit de Carles III, l'arxiduc Carles, que estava compost per 15.000 homes, dels quals 5.000 eren anglesos, baix les ordres de Galway, 8.000 portuguesos dirigits per les mines i immediatament 1.400 holandesos. D'ells no accediren infants per no moure la cavalleria. Junt a aquestes tropes hi havia aragonesos i maulets valencians. Entre les tropes regulars dels aliats hi havia maulets i hi havia gent aragonesa. Hi ha que dir que ni tan sols un català se trobava en l'exèrcit de l'arxiduc. El que és que el territori català també en teoria, a l'estar dins de la Corona d'Aragó, recolzava a l'arxiduc. Ni tan sols un català hi havia en la batalla d'Almansa. La bandera aragonesa i la senyera valenciana, junta pels maulets, es trobaven entre els estàndards que portaven els austracistes. Per altra banda, les tropes del duc de Berwick, general en cap borbònic, eren més numeroses, estaven formades per 25.000 homes, composts per castellans i francesos. D'ells, 8.000 eren de cavalleria i 17.000 infants. L'artilleria també era superior per a l'exèrcit contrari. El resultat de la batalla va ser una serra per a l'exèrcit borbònic. Les forces estaven desequilibrades. I moriren al voltant de 5.000 soldats de Carles III i 4.000 homes del bando austracista. 10.000 homes de l'arxiduc foren presos prisioners. Galway i les mines tenien presos. Molt se parla de les causes que propiciaren la derrota de les tropes de l'arxiduc. Sense cap de dubte, el motiu va ser la falta de coordinació i celeritat dels dos generals aliats que en tot moment estigueren impacients en obrir el combat. Per altra banda, la cavalleria franco-castellana era molt superior. Un tal Pedro Ronquillo, brigadier de l'exèrcit borbònic de Conde de Pinto, informaren en Madrid del resultat de la batalla. Este últim entregà al rei Borbó les banderes dels derrotats, entre les quals se trobava la senyera valenciana, desposseïda els maulets que lluitaren en el front defendent les llibertats del poble valencià. La batalla de València no suponia el final de la guerra, però dotar de gran moral a les tropes borbòniques i de gran desànim a les tropes austracistes. Se pot dir que a partir de la desfeta d'Almansa, la guerra ja estava decidida en favor del bando felipista. Després d'Almansa, les tropes borbòniques se dividien en dos grups. Un grup que com a objectiu vint de la ciutat de València i un altre grup anar a Sàtiva per fer una pinça de les tropes que quedaven en València dels dos austracistes. La idea era que entrat en Sàtiva i entrat en València i ocupant València per tenir controlat el regne. ¿Tenim les tropes? Sí, sí. ¿Els valencians són el bando borbònic també? El bando borbònic estaven solament els borbònics. No, en el front de batalla no estava. Per ser la categoria, bàsicament, no estava. El bando borbònic era solament francesos i castellans. No que castellans, sinó que francesos. No hi havia francesos, no hi havia. I per tant, entraren en Sàtiva i en València. El més important va ser el fet de Sàtiva. El general francès encarregat de la conquista de Sàtiva va ser Asper i comptar amb 2.000 homes per a dur a terme la tarea tasca d'invadir
La ciutat tan sols posseïa una guarnició de 800 anglesos, però això sí, molts nobles estaven disposats a donar-se vida per defendre de la ciutat. Després d'aceptar la capitulació per un crit unànime, abans preferim morir que caure baix el poder de Felip V. El combat durà 2 dies. Quan acabà, la ciutat es trobava totalment destrossada. Havia sigut totalment saquejat i no quedaven més que ruïnes. A més, els borbonis van cometre numerosos excessos. Un d'ells va ser profanar el temple de Sant Agustí, saquejant-lo i passant agarrament als veïns que allí s'assajaven. Felip V, no conformant-se en la victòria, realitzar una duríssima repressió contra la població. Les vides que ordenà Morata foren expulsar a tots els veïns que quedaven en vida, prohibir-los el regrés i incendiar la ciutat, que estigué al vell durant una setmana. Uns mesos més tard, el 21 de novembre, hi hagué una ordre real de la construcció de la ciutat, però canviant-la de nou. A partir d'ara passaria a anomenar-se Sant Felipe, en record del nom del monarca francès. Els antics veïns hi podien tornar i així establir el rei una colònia composta per invàlids. Els botiflers, a partir d'aquest moment, nomenaren en cruel sorna als habitants d'aquesta zona com els socarrats, en record de l'incendi que destrossava complexament. Els socarrats ve de l'incendi de la ciutat. Després de comentar els aconteciments més importants de la Successió del Regne de València, anem a veure ja les conseqüències. València ja s'invadida de nou per Felip V i els pocs mesos de la batalla de Mansa, concretament el 29 de juny, els 3 mesos de la batalla de Mansa, del 5 d'abril, se va proclamar el decret de Nova Planta. El decret de Nova Planta que va ser fet la proposta des del 29 de juliol, el 25 de juliol quan arriba la notícia del decret a València. El decret és del 29 de juny, 29 de juny, encara que el 25 de juliol és quan es fa públic en València l'anomenat decret de Nova Planta. La seva redacció va ser el 29 de juny, poc després de la batalla de Mansa. En el qual València va quedar invadida per les tropes castellanes. Fixeu-vos que si vos he fet la fotocòpia del decret, encara està per derogar, no sé, un monarca que no s'ha derogat, aquest decret està vigent. Encara que en la Constitució espanyola, de certa manera, se queda derogat, però no s'expresa. Y considerando haber perdido los reinos de Aragón y Valencia y todos sus habitadores por la rebelión que cometieron, faltando enteramente el juramento de fidelidad que hicieron como su legítimo rey y señor, todos los fueros, privilegios, excepciones y libertades se gozaban y con cambio de las manos se les había concedido. Sabemos que este decreto afecta a Aragón y Valencia, no a Cataluña. O sea, primero que Cataluña no existía como entidad territorial y segundo, pero también la guerra continúa y Cataluña no se puede estar. Pero la guerra acaba, com veurem un poc després, la guerra va acabar en Europa, la guerra de successió, per un motiu estrany, i és perquè pretenent a la corona d'Àustria, que era el germà dels Duc Carles, va faltar, va morir, i el qual els 3 dinàstics de l'imperi austríac passaren als Duc Carles. Perquè sabeu que a pesar que en la península de guerra i l'estaven guanyant els borbonis, la guanyaven els filipistes, de València i Aragó va ser invadida per les tropes de Felip V. En Europa la guerra va estar guanyant els austracistes. Llavors va ser una guerra a nivell europeu, totalment, València i el territori veneçolà va ser camp de batalla, però també hi havia batalles en Europa. En Europa es va donar la guerra als austracistes, encara que en València la guanyaven els borbonis. Va faltar el germà de les Duc Carles, que els 3 dinàstics d'Àustria passaren a mans de l'arxiduc. Ara va provocar recels, este fet va provocar recels per Holanda, per Portugal, i per Anglaterra. Perquè aquesta hegemonia i aquesta
hegemonia francesa ara podria canviar de mans i hi una hegemonia austríaca, perquè tindria el govern tindria tota la corona espanyola i també la corona d'Àustria, i llavors també la França se desenvoluparia també. I hi havia un pacte que va ser que els anglesos deixarien a Felip com a rei de la corona espanyola a canvi d'una sèrie de contraprestacions. Dos d'ells van ser que se quedaren Menorca i Gibraltar. Perquè Gibraltar sigui d'Anglaterra que aquest pacte entre els diversos països d'Europa. La guerra va acabar per un pacte. Pues puede ir porque este decreto de Nueva York no afecta a Aragó y a Valencia, no afecta a Cataluña. O sea, Cataluña no tiene un decreto de imposició com l'India de Valencià. De fet, moltes lleis, moltes normes dels catalans es constituïren vigents després del decret de guerra, de civil. Per què? Perquè una negociació a nivell europeu i també a nivell internacional entre catalans i filipins. No guanyarem, com sabeu que diuen els nacionalisme català, no hi havia una derrota dels catalans, no sigui dels valencians. Tindrem una sèrie de pactaren legal el fet que Filipín quedara com a rei de la corona. Però no anem a llegir més el decret. Bàsicament, el decret aboleix els clubs de València, que estigueren vigents des de poder ser tramitat el Jaume I, el 1939, fins a estar pràcticament mig mil·lenni que València va tindre una llei pròpia, els clubs. Si no, era una legislació per damunt de la qual no hi havia una altra. No és com ara que l'Estatut d'autonomia està subordinat a la Constitució espanyola. Els clubs de València no estaven subordinats a ninguna altra llei superior. Era la legislació màxima que tenien els valencians. Durant mig mil·lenni, és molt de temps. Això queda abolit en 1707. Bàsicament el decret d'abolir totes les lleis valencianes i també les institucions d'autogovern. Bàsicament les Corts Valencianes i la Generalitat. I van ser substituïdes per les institucions castellanes que anem a llegir. Per exemple, en València sempre hi havia un virrei que era el representant del rei del nostre regne. El figura del virrei desapareix i ara és substituïda per capital general. O sigui que la representació real no va caure en mans del virrei sinó d'un militar, d'un general, que rep el nom de capital general. Això va ser un canvi institucional. Per una banda, el conseller capital general, en lloc del virreinat, després n'hi hagué unes altres institucions que van canviant. S'estableix, per exemple, la Cancilleria, que s'ocupa del govern administratiu del regne, una institució per no fenomenjar. Seria, per exemple, la Intendència, que la seva funció era ocupar-se de l'administració del regne de València. Una altra institució borbònica seria el tema dels corregiments. València va ser dividida en 9 corregiments, en 9 províncies, a fons del qual hi havia un corregidor. Concretament, els corregiments que s'establien en València van ser València, Alacant, Oriola, Sant Felipe, l'antiga Xàtiva, Peníscola, Solsona, Alzira, Morella, Alcoi i Castelló. El territori de València va ser dividit en 9 trossets. Ha sigut sempre la intenció de l'espanyolisme, de dividir el territori valencià després, per dividir el territori valencià en les províncies, per ser una fragmentari del nostre territori. Que els corregidors eren militars també, i es va militaritzar tot el tema de les institucions valencianes. Va ser València un territori ocupat des d'esta data, des del 1707 fins a pràcticament el segle XIX, fins a les Corts de Caldes,
Sabeu que Espanya, quan naix políticament Espanya, sabeu que Espanya naix en 1812, a nivell polític. Espanya no té una existència política de molts de 2 segles, una unió política. Sabeu que, ho hem vist, cada territori tenia els seus òrgans d'autogovern, tenia la seva legislació, hi havia una unió dinàstica entre els territoris peninsulars, però no hi havia una unió política, com enteneu, una unió política avui en dia, que són uns territoris i les mateixes institucions i les mateixes lleis. L'únic que compartia València i Castellà, per exemple, hasta la renovació de la planta va ser el monarca. València compartia monarca en diversos territoris, però no compartia ni lleis ni compartia institucions. No eren la institució de la monarquia. Com Canadà, Nova Zelanda, Austràlia i... Com la Commonwealth dels anglesos. Seria algo paregut. Però no hi havia una unió territorial. Del 1607, que se produeix el decret de la planta, fins a les Corts de Cádiz, València serveix per les lleis de Castella. No tenia lleis sense València, passa a tindre les lleis de Castella i durant aquest segle són les lleis castellanes les que fixen el territori valencià. I a les Corts de Cádiz ja s'aprova una Constitució espanyola en la qual ja es comença a parlar d'Espanya com a nació i es comença a parlar d'Espanya com una entitat unida que té uns drets comuns per tots els territoris, les institucions comunes, però se pot dir que Espanya neix en 1812 en les Corts de Cádiz. Bàsicament, ja hem parlat de les conseqüències també, de derogació dels curs, institució de les lleis castellanes, per exemple, el dret civil valencià, que és important, desapareix, i això és el dret civil castellà, la Generalitat desapareix, les Corts valencianes, i així estableixen les institucions castellanes. Per la qual jo crec que com a punt de catarsis podem, ja que no està derogat el decret de nova planta, podem ara trencar nosaltres el decret de nova planta. No va trencar el decret de nova planta perquè per això no estem d'acord amb el